El meu avi va ser, sabem que va ser enterrat al Guaire perquè va ser executat a la paret del cementiri. Va haver qui ho va veure i després va ser enterrat en una fossa, ell i un altre, perquè aquest dia en van executar dos. Jo vull trobar el meu avi. És, bàsicament, és un frotis bucal, passem una turunda per l'interior de la galta i senzillament ja està. Nosaltres a partir d'aquí, d'aquesta mostra, és quan ja en fem l'obtenció de l'ADN i els estudis genètics que venen al darrere. I en cas de resultat positiu, és quan informem a les famílies doncs, que hem tingut, no?, la sort de poder-los trobar.